Qui entén d'esport sap que això és més feina de psicòleg que d'entrenador, perquè nosaltres volem fer-ho bé, però el Coco avui no està amb la fluïdesa i amb la predisposició d'aquest subconscient que estàs quan fa 3 dies ve un equip potent com el Curs, no? Avui, doncs, tampoc és un punt de... tampoc és mala actitud, perquè mala actitud al final és, jo diria que es veu més al revés, és que et fotin 45 punts, no defensis, no agafis rebots, que en alguna acció sí que hem badat, però en línies generals era espessor ofensiva, espessor d'alegria, espessor d'estar fresc, d'estar lúcid, no? I això és psicologia, no? I evidentment que això també juga i això també influeix, i en aquest moment, doncs, bueno, en el tercer període, quan hem fet una mica el clic, inclús hem posat un clic més agressiu en defensa, hem començat ficant i bé, ens ha permès fer un tercer període més sent nosaltres, on hem deixat el rival amb 3 punts i n'hem fet 22 i al final hem encarrilat el partit així, no? Quan a la pretemporada parlem dels reptes que hi ha durant la temporada, diem unes coses i sembla que les diem per fer un brindis al sol, no? I quan diem que una temporada serà molt dura en lliga regular perquè juguem a Eurolliga i el nivell d'exigència física i psicològica que t'implica l'Eurolliga ho pagarem en lliga i que serà molt difícil i que serà un repte, és això. Si no, doncs sortiríem amb serpentines i jiji jaja, no? Llavors, el repte és aquest, és molt difícil, és difícil perquè el nivell i l'exigència de l'Eurolliga és aquesta i com bé dius, juguem dijous a Schio, partit de màxima exigència a Eurolliga, i el cap de setmana juguem a Tenerife, un rival que està fort, que és físic, amb 4 jugadores americanes amb molta capacitat anotadora, molta capacitat per canviar en defensa, per anar al xoc, que la setmana passada van guanyar bé al València, allà, doncs bé, aquí està una mica els reptes dels que parlem, no? Una mica trobar-nos en aquestes situacions i bé, potser evidentment avui és obvi que hem de reconèixer que hem fet una mala primera meitat, però bé, entrem a mes de desembre, plantant cara a tots els partits a Eurolliga, primeres a Lliga regular, havent guanyat el Clàssic a Camp de Salamanca, jo penso que el balanç pel que fa a aquest repte del que parlàvem és prou positiu, tot i no oblidar que avui hem fet una mala primera part, i seguir endavant, no? Seguir endavant, treure conclusions, intentar que amb aquestes, perdoneu, entre cometes, moralejas, anem aconseguint entendre coses i millorant coses a nivell psicològic i a partir d'aquí recuperar bé demà físicament, marxar cap a Itàlia i pel següent partit d'Eurolliga. Pel que fa als estímuls tens tota la raó, jo crec que també és així. Penso que estem jugant a Lliga Endesa, estem jugant molt millor partit fora de casa que a casa i això és una cosa que ens sap greu per no poder-li brindar a l'afició, no? Que avui hi havia, com dius tu, encara més gent, allò semiple, no? I sap greu no poder-los brindar un partit com segurament els que hem fet aquest any en Lliga Endesa fora o com estem fent en Eurolliga, no? Bé, no som sospitosos de no voler brindar, no? Això, per tant, nosaltres seguirem treballant. És veritat que el primer objectiu sempre és treure el partit, treure la victòria, no ens hem d'oblidar d'això, però nosaltres som ambiciosos en quant que volem jugar bé, ho hem demostrat, els que som aquí des de fa més temps, penso que ho hem demostrat sobradament durant aquestes temporades, que ens agrada un bàsquet vistós, que ens agrada un bàsquet alegre, que ens agraden anotacions més altes, però bé, evidentment hi ha prioritats, hi ha objectius, els hem d'anar complint tots mica en mica i tant de bo ens anem avançant i els anem millorant també en aquest, no?